Hola, sóc Bea Mote, investigadora de l'IRSI Caixa, als Germans Tires i Pujol a Badalona. L'any passat vaig ser guardonada amb el Premi d'Investigadora Jove de l'ICS i us convido a tots a participar a la propera jornada del 23 de maig a Tarragona, que aquest any té com a tema principal la recerca en pediatria. Ens veiem!